El ple de l'Ajuntament de Banyoles del passat mes de gener aprovava oficialment el darrer cens del padró municipal d'habitants, que suposava una fita històrica per la capital del Pla de l'Estany. Tal com havia publicat l'Institut Nacional d'Estadística el 30 de desembre, la ciutat ha sobrepassat per primera vegada a la seva història la xifra dels 20.000 habitants. Una fita simbòlica que comportarà alguns canvis i que l'Ajuntament de Banyoles ha volgut celebrar especialment. Per fer-ho i al mateix temps per divulgar aquest fet, el consistori ha publicat a les xarxes socials i també al canal Banyoles de YouTube un petit vídeo commemoratiu. Sota el títol Banyoles, la força d'una ciutat, el document gràfic mostra al llarg d'uns 40 segons indrets i elements singulars i característics de Banyoles. Imatges aèries es combinen amb activitats esportives, culturals i festives i elements patrimonials destacats. Les imatges s'acompanyen d'un missatge que destaca Banyoles com a ciutat activa, dinàmica, plural, inclusiva i afegeix que aquesta fita la consolida com una població preparada tant pels reptes de present com pels de futur. Un vídeo que, sens dubte, vol transmetre emoció i reforçar el sentiment de pertinença de tots i cadascun d'aquests 20.053 habitants.